a la indústria, els coneixements en disseny mecànic avançat són essencials pel desenvolupament de noves eines i màquines utilitzades en la fabricació. Aquest concepte l'heu de tenir molt clar. És bàsic i és universal i ens serveix en tots els àmbits, sobretot en el tecnològic. Si teniu molt clar aquest concepte, us podeu trobar que en tots els àmbits és aplicable. Amb les noves tecnologies, avui dia ja ho sabeu que baby, I can't make a move like a child, a star for love. I'll stay there as long as I have to. I'll cry a river of tears that flows to the sea. Baby, if you run away, baby, if you leave. Lisa, t'estàs adormint? No. Desperta. No. Perdó. Bé, com us anava dient, si teniu molt clar aquest concepte, us podeu trobar que en tots els àmbits és aplicable. Amb les noves tecnologies, avui dia ja ho sabeu. He de marxar, amor. No. Sí, he quedat per dinar amb el Sebas i he d'ajustar la Vicky. Escolta'm, que aquest dissabte he quedat per sopar amb el Toni, la Raquel, la Júlia i aquests. Doncs que us ho passeu molt bé. No, t'ho deia perquè, com que no els coneixes massa i els hi he parlat molt de tu. Molt. No sé, he pensat que potser et venia de gust venir amb nosaltres. Ah, no fa falta, Vull dir, és cosa vostra, jo tampoc m'hi vull posar... Jo estic bé. Vull dir que han insistit molt. Sí? Sí, joder, la Raquel ha estat... La Raquel? Sí. D'acord. Vale, sí. Guai. Em fa molta il·lusió que els coneguis. A mi també. Marxo. Va. Adéu. Ciao. Hola, què tal? Com esteu? Jo bé. La veritat és que molt millor que bé. Si us soc sincera, mai m'hagués esperat tenir una relació com la que tinc amb l'Àlex. I encara menys amb un home, perquè no sé si ho sabíeu, però les persones autistes moltíssimes vegades no acabem d'entendre això del tema del gènere o de la sexualitat. Llavors preferim dir que som, per exemple, pansexuals. És a dir, que ens atrau més com és una persona o la seva ment que no pas el gènere amb el que s'identifica. Així que ja ho sabeu. Adéu, que vagi bé. No, és que no us ho havia comentat, però en Toni m'ha regalat un viatge a Copenhague. Collons, i això? Sí, clar, és que fem 2 anys. Han passat com 20 minuts i encara no has dit ni una paraula. Pensaran que ets de cera. La veritat és que fem els 2 anys al febrer i llavors aprofitem. Al febrer? No, però un moment, 2 anys només? No, però és que jo us imagino des No de vulguis peques. córrer tant. Des de peques. Ara riu. Lisa, riu. Riu. I tu, Raquel, què? Jo? Què ens has d'explicar? Jo tinc líos, però ja està. Sí, i el de Tinder què? Em va obrir per l'Insta. Ah, clar, per Insta, és que clar, l'obren de tants llocs que ja em perdo, Que vol el que vol. I què passa? No fa tanta gràcia, el que ha dit. Que no, jo vull anar La lent. Raquel Sou tots iguals. està mirant molt a l'Àlex, no? No. Depèn del cafè. Què li passa? Sí. Li agrada o No alguna el coneixes, si no el conec, no. Mira com el toca. Lisa, tia, calla ja, no creus? Que parles tant que els altres no saben ni què dir. No he dit res. Tranquil·la, era una broma. Tia, l'Àlex ens comentava que ets influencer, no?
Bueno, tant com influencer no, però faig coses ara. Però sí que tens una xarxa social on tu penges les teves coses i parles de lo teu, no? Parlo del dia al dia de la universitat i de l'autisme. Ai, doncs abans ho comentàvem, i és que no se'n nota gens, que és autista. No es nota res raro, Què va? res. Sí, m'ho han dit això, a vegades és per al biaix que hi ha de gènere. Però això és perquè ets menys autista? Vull dir, tu no fas les típiques coses d'un autista, no? Ja, segurament és perquè només veus una part del meu dia a dia, no el 100%. De fet, l'autisme, com diu el nom, és un trastorn d'un espectre. No Ja, però, en veritat, tots som una mica autistes, no? Tu sí que ets autista. Què dius? És un trastorn del neurodesenvolupament. Però volia dir que al final tots som una mica rarets, no creus? Ostres, us en recordeu del Cesc? Hòstia, en Cesc, tia! Supires... No, però el Cesc... Uah, però el Cesc és és diferent, no és el dia mateix. sol. Lisa, Hòstia. Àlex. Hòstia. No hem dit res. No, jo crec que tampoc. Bueno, noies, apunteu-vos a l'agenda. Dissabte, Vols venir a dormir a casa? Crec que prefereixo dormir sola. Vale, guai. Bona nit. Hola, Elisa. Fa dies que no sé res de tu. I res, et volia dir que... No ho sé, que espero que estiguis bé.